Hola, molt bona vesprada. Diversitat identitària en el segle XXI. El saludem des de les instal·lacions del campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València i anem a parlar d'aquesta qüestió de diversitat identitària, perquè aquest és el lema de les jornades que arrenquen després demà així, en les instal·lacions universitàries de la platja de Gandia, per a parlar, per exemple, de diversitat familiar. També es parla de l'empresa com a un entorn masculinitzat o també de delictes d'odi per qüestions relacionades amb el gènere. Així és que anem a parlar amb les convidades per a que part de l'organització d'aquestes jornades, per a que escolten el detall sobre aquesta interessant, una interessant iniciativa que és des del campus i que sorgir des del Comitè d'Igualtat, que és pioner en un àmbit universitari. Entrem. Diversitat identitària en el segle XXI. Aquest és el, el tema que, com els acabem d'avançar, ens ocupa en aquest temps de magasina. Si a Teresa Fort ja hem entrat dins el campus de Gandia de la Universitat Politécnica de València per a conèixer al detall el contingut de les diferents ponències, xerrades, conferències que ompliran el programa d'aquestes jornades eh, que se van a celebrar durant tres dies. Tot arrencarà després de demà, Este pròxim dimecres, dia 4, a les instal·lacions del campus de Gandia de la, de la UPB. I tots els de, detalls els tenen les dues persones que, que m'acompanyen i que anem a repassar amb elles eh, tot el programa, els objectius, com ha sorgit aquesta eh, iniciativa, jo diria, que, que necessària i que hauria de ser obligatòria més en un àmbit universitari com en el que estem. Elles són membres del Comitè d'Igualtat del campus de Gandia. Eva Mestre, bona vesprada. Bona vesprada i també s'acompanya també membre d'aquest comitè, Cristina Navarro. Cristina, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la primera pregunta obligatòria, ara vas de, de repassar aquests tres dies, jornades, eh, per a parlar de diversitat identitària en este segle XXI, com sorgeix aquesta, aquesta iniciativa? I suposo que per la inquietud de mostrar la realitat que ens envolta, no? Sí, efectivament. Eh, vivim en un món on la normalitat cada volta és més gran, menys mal. I cada volta més col·lectius, més persones i més maneres de viure es, existeixen i es donen a conèixer. I pensem que és la responsabilitat nostra com a individus i com a universitat ajudar a visibilitzar i a entendre aquestes noves realitats, aquestes eh, persones que tenim enfront i que volem en les que volem conviure i que volem entendre. Eh, mm. I a més, estem parlant de diversitat i, i encara molta gent, encara que sembla mentida, a, a dia d'avui eh, no comparteix aquesta idea, però eh, la diversitat és, a banda de que s'ha de respectar, és enriquidora en una, en una societat. La varietat, la diversitat és enriquidora perquè ens ajuda a veure les coses des de diferents perspectives, és enriqueix precisament per això. I des del comitè el que volem és que el campus sigui un lloc de tranquil·litat on totes les persones, independentment de, de la manera que senten com són, estiguen còmodes, se senten ben acollides. I com deia Eva, és responsabilitat nostra mostrar aquesta voluntat d'integració i d'inclusió dins de la normalitat. Suposo que haurà sigut una tasca complicada perquè nosaltres ja veiem el programa complet, que ara repassem, però clar, això comporta fer uns contactes, fer unes gestions, eh, coordinar agendes, eh, però tenia molt clar eh, a qui acudir per a parlar de quin tema? En alguns casos sí que teníem molt clar eh, quines eren les persones que volíem contactar. Eh, unes altres persones ens han arribat a través d'aspectes que ens hem donat compte després que no estaven inclosos en l'agenda però que també volíem tractar i han sigut contactats en un segon moment, però les persones en concret sí que les teníem prou clares. Mm -hmm. El que no sabíem era com de gran podíem fer-ho. Sí. Eh, satisfetes amb el resultat? Ara sí, ara després sí que passarem al contingut, però esteu satisfetes, satisfets amb el resultat d'aquestes jornades? Confieu que hi haurà una bona resposta. Confiem que serà ben acceptada la, la proposta. Tenim a sis ponents molt interessants que tracten temes molt diferents i que són de màxima necessitat. Necessitem parlar-ne. Abans deia jo que el campus ha de ser un lloc on tot el món se senta acollit, ben acollit, però això només és gràcies a poder parlar-ne d'aquests temes. S'han de comunicar, s'han d'expressar i tenim uns ponents que tractaran aquests temes particularment. Eh, perdona, sí. perdó. També en un moment en el que l'estereotip, la mentida i l'acusació eh, va fent-se camí. Aleshores cal tindre els arguments i cal conèixer la realitat de veritat per a poder rebatre'ls. Aleshores és important saber de què parlem quan parlem d'unes certes coses i per això també volíem que persones especialistes en temes concrets ens parlaren de... De la qüestió. Parlem de tres jornades, eh sis ponents per tal eh dues persones especialistes en la traumatologia eh que van a exposar la els seus coneixements. Per exemple, tot arrenca, diem, després demà, dimecres dia 4, arrenca amb dues ponències molt concretes. Una d'elles estarà impartida eh en aquest cas eh, per Dolores Martínez, que parades cisexualitat i transexualitat. No? Així és. Així és. La primera eh, que, xerrada que volíem mostrar era pues, la més evident, no? la, la diversitat de les persones que naixen d'una un, una manera, si s'entén d'una altra manera, mm. o les persones que eh, volen canviar de sexe o les persones que, que estan còmodes amb el sexe sí. que tenen. És una realitat, eh, moltes vegades, el que acaba de dir eh, Cristina, eh, que millor, perquè estem parlant de Dolors Martínez, que és llicenciada en Psicologia per la Universitat de València, especialista en gènere i polítiques d'igualtat de la Universitat de València. A més, ha fet, és coautora d'una guia didàctica, niña invisible. Mm, és que cal, cal acudir a professionals, persones que saben del que parlen, eh, per a hablar de esas cuestiones de la manera más natural sí, sí, y tocar les idees, els aspectes que són els, els fonamentals. La universitat està per això, no? per a trencar els tabús, trencar les mentides, trencar els misteris i veure quines són les realitats i quines són les veritats que n'hi ha darrere de les vivències de les persones, que les mm. persones no fan les coses per a fastidiar la resta del món o per a ofendre't a tu perquè fan tal, sinó que la vida és d'una manera i, i conèixer de primera mà quines són les diferents realitats i com són aquestes vivències. Sí. I a més jo crec que aquestes jornades también aportarán el que es una cuestión interesante eh, que es... aportar referents, que jo crec que, sobretot en aquests aspectes, els referents són, són imprescindibles per a moltes persones. Són fonamentals. Hem de veure que les persones que tracten aquestes qüestions, com deia, estan ben formades i també ens agradaria tindre referents, referents masculins en aquest sentit, però sembla que encara no estan tractant aquests temes amb aquesta precisió, perquè als homes també els calen uns referents clars, formats, i que puguen opinar d'aquesta manera diversa, clara i, normalitzada. El dimecres hem parlat d'una ponència i hi haurà una segona per a parlar de diversitat familiar, una realitat invisible, no? Sí, efectivament. Anna Boluda vindrà a la segona sessió i ens parlarà de famílies homoparentals i de com és la criança en aquestes famílies i de quin tipus de valors i de sentits tenen aquestes famílies que són exactament igual que la resta de les famílies i posar pues, això en evidència i en valor, perquè sembla que és una realitat de la que ningú vol parlar, només es parla de si queren adoptar o si el vientre d'alquiler. Aleshores, és una realitat que ja existeix, fa molt de temps que existeix i bé, han eh, Boluda, a nos la Sembla mentida, però el que acabes de dir, Eva, eh, que són realitats que ja fa temps que estan ahí, que les tenim, però encara eh, no són acceptades per moltes persones i sembla mentida però s'ha de parlar d'ells per a normalitzar ja no tan visibilitzat, perquè sabem que està ahí, però normalitzar-les. Efectivament, efectivament. En aquest cas, eh, anem a completar, Anna Boluda és periodista, eh, també realitzadora de, de vídeo, ha guanyat diversos premis internacionals eh, per documentals o també per, per publicar la novel·la sobre familiar, Res Amagar, amb el qual ha guanyat el Premi de la Crítica dels Escriptors Valencians 2019 de Literatura Juvenil. Tot això, aquestes dues ponències, este dimecres continuarà el dimecres de la pròxima setmana, el dia 11, amb dues ponències més, no? Sí, així és. La idea és que siguin eh, tres dimecres seguits uh -huh. i que siguin dues eh, ponències cada, cada dia. Cada dia sí. Explorant la interseccionalitat, Perrut Mestre, professor de Filosofia del Dret, integrant de l'Institut de Drets Humans de la Universitat de València. Eh, està especialitzada, és especialista en teoria feminista del dret i forma part de la European Network of Experts eh, i, per tant, també una veu experta no? Mm, i qualificada per a parlar de l'assumpte. La, sí, així és. Rut ens parlarà de lo que és la interseccionalitat, que quan ho diem així és una paraula que no sabem què significa. Almenys és que som legos en, el, en la qüestió, però el que significa són tot, tots els mecanismes, totes les estructures que realment eh, fan que la vida no sigui igual de justa per a totes les persones, que n'hi hagi persones que troben moltes més dificultats que altres per a arribar als mateixos llocs. El que ve a dir-se el patriarcat, l'heteropatriarcat, el el... tots els sistemes, no només un, sinó la interconnexió dels sistemes. I aquesta ponència de Ruth Mestre, el dimecres dia 11, es completa amb una, eh, una altra de les ponències que estarà a càrrec d'una altra periodista, escriptora, Fanny Grande, a meu pròpia construcció de l'identitat on i offline. Sí, Fanny, el que vol és parlar-nos al final d'aquesta identitat, perquè el, el que nosaltres mostrem i la manera com nosaltres ens mostrem és una part de la creació d'aquesta identitat realment ella eh, treballa molt online i treballa molt o, també eh, en directe, també és professora, sí. també dona classes. I aleshores el que, el del que parla ella és de, de quina manera ens presentem als altres i quina manera convidem els altres que ens coneguen a través d'aquesta identitat que creem. Ah. Que de vegades no som conscients de la identitat que estem projectant de nosaltres mateixos. A més, eh, Fanny Grande, eh, en cadascuna de les seues eh, intervencions, en ponències, xerrades, eh, dona fe que és una experta en comunicació i sap com atraure l'atenció la, i enganxa, enganxa el públic, que suposa que això eh, també és el que es veurà sí, en cadascuna de les, de les ponències. Després finalitza el dimecres, dia 18 del mes de desembre, amb dues ponències més. La primera serà a càrrec d'Aida Vizcaíno, Diversitat en entorns masculinitzats, l'empresa. Quantes coses a analitzar en l'àmbit de, de l'empresa, no? Sí, sí, clar, ahí és, és un món que està totalment controlat pels homes, sobretot a uns certs nivells d'estructura, de i que sembla mentida, però en alguns casos la dona, només el fet de que una dona treballi en una empresa és diversitat, Uh -huh. Aleshores, eh, el que ens ajuda a elles a analitzar doncs, aquests entorns de treball, que això és el sostre de vidre, que tot el món coneixem, però no només el sostre de vidre, que ja sí que en parlem molt, sinó totes les altres estructures que són diferents en homes i dones o en el tracte d'uns i d'altres. Uh -huh. eh, S'ha treballat molt bé la varietat de, de temes. És molt, és molt completa l'oferta perquè el problema és molt complex i abarca molts aspectes de, de, de la vida quotidiana. Aleshores, sí, empresa, família, formació, dret... Eh. Es tracta d'educar en valors, en valors en els diferents àmbits eh, que ens afecten el dia a dia. És transversal, hem de fer, sempre tindre una mirada transversal, perquè afecta això al dia a dia en tots els aspectes de, de les persones. Un altre aspecte que es tractarà també, és dimecres dia 18 de desembre, delicte d'odi i agreujant d'odi i per gènere i per altres causes, similituds i diferències, que estarà a càrrec de Susana Gisbert, que és fiscal especialitzada en violència de gènere i portaveu de la Fiscalia Provincial de València i, a més, escriptora. Havia d'estar també l'aspecte del delicte d'odi no? en aquestes xerrades. La qüestió judicial. Últimament estem veient unes sentències judicials que no ens creiem i cal que ens expliquen què és el que n'hi ha darrere de tot això. Per exemple, Susana vol parlar com un delicte sent el mateix, no es tracta de la mateixa manera si és pel gènere que si és per una altra cosa. Això per què? Què és el que n'hi ha darrere? Doncs un poc això és el que ve a explicar-nos, el sistema judicial, com quina és la lògica que n'hi ha darrere d'això? Sí. Eh, jo crec que, tot i que feres una jornada de, diària de, sobre aquesta qüestió, eh, sembla mentida qüestions amb la que, eh, que n'hi ha gent, fins i tot, que nega l'existència de violència de gènere, d'uns actes d'odi eh, per qüestions de, de gènere. I jo que una qüestió que és innegable. És, és innegable. I se sap i està constatat que el 95% de les agressions són d'homes a dones sí. i el, les denúncies falses són menys del 0,01%. Aleshores, és una cosa que és voler negar la veritat i l'evidència. Sí. Eh, comentàvem abans, eh, totes aquestes jornades estan eh, organitzades des del Comitè d'Igualtat del Campus de Gandia, de la UPB, així on estem. Vosaltres eh, dues, Eva i Cristina, sou membres d'aquest comitè, però quan parlem del Comitè d'Igualtat del Campus, realment, eh, que jo crec que va sorgir, m'ho he dit abans, eh, fa tres anys va sorgir, sí. i de, que, de què estem parlant realment? Estem parlant de deu persones, eh, la composició és professors, personal administratiu i alumnes, 10 persones convençudes que és necessari aquesta intervenció, que és necessari oferir a la comunitat universitària oportunitats de parlar uh -huh. i de eh, generar actes o trobar-se i discutir sobre aquestes qüestions. És una qüestió personal però també ja eh, és, bueno, transversal i que sí. afecta a tot el món. Sí. Eh, jo crec que esa, la paraula clau és la transversalitat a l'hora de tractar aquestes qüestions. Sí. sí, la veritat és que Formem el comitè persones que venim de llocs molt diferents, som professors de totes les titulacions de l'escola, hi ha personal d'administració i serveis, hi ha alumnes. Arrel del comitè s'ha creat també l'assemblea feminista, que està format exclusivament per alumnes de l'escola i amb qui tenim comunicació constant, però bueno, segurament això, Cristina, ens ho explica millor. Però una qüestió, eh, jo no sabia, però les, eh, després tu també has dit professors, eh, són, eh, és personal docent femení el que forma part d'aquest comitè d'igualtat. Això està buscat o ho ha sorgit? Eh, les dues coses, pot ser. Eh, sí, als homes els costa una miqueta més. Sembla que ara, a partir de l'assemblea feminista, estan acostant-se més homes, més joves, estudiants, i estan mostrant interès, també per dir la seva, perquè tenen coses a dir, també i la veritat és que amb això estem contentes, perquè necessitem que tot el món s'acosti, ens sí. afecta a tots. De fet, per favor, acosteu-se, veniu i ajudeu-nos, que necessitem tota l'ajuda que puguem arreplegar, <laughs> perquè és, és molta la feina que fem i realment no és un comitè que vagi contra ningú, és un comitè que va a favor de les persones, a favor de que tot el món tingui el seu lloc i que de... Independentment de qui siga, com siga o el que, sen, o el que estigui sentint. Així és, així és. Eh, una qüestió, estem parlant del Comitè d'Igualtat en aquest àmbit universitari del campus de, de Gandia, de la UPB. Eh, és habitual eh, en, en tots els centres universitaris existir un comitè d'igualtat o, o no? No, en aquest sentit eh, estem impulsant una idea pionera. Per exemple, acabem d'inaugurar el nostre punt violeta a Rainbow, sí. que és una bústia, i és l'única de les universitats valencianes. Estem contentes també per això i bé, com diem, és, és, és donar l'oportunitat als alumnes que expressen la seva veu, que expressen els seus interessos i les seues necessitats. Jo crec que estem així també per escoltar-los a ells i nosaltres també donar a conèixer el nostre punt de vista buscant la igualtat, la inclusió i, i la cooperació. Sí. Eh, bueno, deixeu-me deixeu que vos doni eh, l'enhorabona per, per, per una iniciativa eh, particular vostra per crear un, un organisme, una entitat que hauria de ser d'existència obligatòria en tots els àmbits universitaris. Eh, ja vam parlar amb tu, Eva, en una ocasió anterior, en Ràdio Gandia Ser, sobre aquest punt violeta Rainbow, eh, que podem crear, eh, deixar ben clar, crear no, perquè ja ho és, però deixar ben clar que el campus de Gandia UPB és un espai eh, on no es tolera cap tipus de violència eh, o d'agressió, sigui verbal, sigui física, sigui psicològica. Eh, assistir a aquestes jornades, que recordem, es posen en marxa després de ma dimecres, dia 4, el dia 11 i el dia 18 es completaran amb interessants aparences. Pot assistir que vulgueu, assistència gratuïta, n'hi ha que fer alguna inscripció prèvia? Sí que cal inscriure's, eh, però l'assistència és totalment gratuïta i oberta. També, si no podeu vindre a totes i voleu vindre a una, també sou benvinguts i benvingudes a, a assistir. Mm. Però sí que us convidarem... Per, almenys per a fer una previsió perquè es fa a la sala de graus que té una capacitat determinada, ah, sí i que s'inscriguereu a través de la pàgina de l'escola. La primera pàgina, si busqueu diversitat identitària al segle XXI, trobareu l'enllaç per a la inscripció. Preferes buscar en, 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 buscador per internet, buscar diversitat identitària segle XXI o també podem posar campus UPB Gandia i ahí ens porta el, per a trobar-ho, eh, però que si arriba el dia, el dimecres, pel matí, a primera hora, que no m'han recordat de fer la prescripció, poden acostar-se que no n'hi ha, no ha cap, cap problema. Doncs bé, moltíssimes gràcies. Eh, segurament tornarem a parlar d'aquestes qüestions ací al campus de, de Gandia eh, perquè amb iniciatives com aquesta és doncs d'un exemple i cal donar-hi resò a aquestes activitats. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per acostar-vos. Fins, fins una pròxima. I seguim parlant de, de respecte, de diversitat i d'igualtat. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Com ho gau. Posem el punt i final recordant aquestes jornades sota el lema diversitat identitària en el segle XXI que després de marranquen en el campus de Gandia de la UPB eh poden fer una prescripció prèvia, és aconsellable, però ja saben, aprofiten aquesta ocasió eh, per a parlar i escoltar veus eh, que estan més que pues, especialitzades en les diverses qüestions que es posaran damunt de la taula. Per la nostra part, no res més. Gràcies per acompanyar-nos en aquest primer magasin de la setmana. I ja saben, si tenen ganes de més, eh, on trobar-nos demà, així, a la mateixa hora, en el magasin de Telesafor.